Com és que avui els diners m'arriben per totes bandes de manera natural i constant, perquè sento aquesta certesa que la riquesa ja és a les meves mans en aquest mateix instant que jo estic en calma total, perquè avui el meu cos vibra amb una salut perfecta i una energia que no s'acaba mai. Com és que sento aquest amor tan profund i perquè avui tot el que toco es transforma en abundància i excita, estigui connectant amb tanta força amb el món, mentre jo simplement fluixo en el mereixement total, perquè avui em sento tan pretensa i tan immensament dir tots els sentits de la meva vida ara mateix. Com és que avui els diners m'arriben per totes bandes de manera natural i constant, perquè sento aquesta certesa que la riquesa ja és a les meves mans en aquest mateix instant que jo estic en calma total, perquè avui el meu cos vibra amb una salut perfecta i una energia que no s'acaba mai. Com és que sento aquest amor tan profund i perquè avui tot el que toco es transforma en abundància i excita, estigui connectant amb tanta força amb el món, mentre jo simplement fluixo en el mereixement total, perquè avui em sento tan pretensa i tan immensament els sentits de la meva vida ara mateix.